L'Institut de Porreig oferirà a partir del curs vinent un cicle formatiu sobre l'elaboració de productes agroalimentaris. Seran uns estudis de dos anys de formació professional en grau mitjà orientats a preparar els alumnes per treballar en empreses de transformació i producció d'aliments, com fàbriques d'embotits o conserves, i tot el relacionat amb el tractament de les primeres matèries per l'alimentació. Segons es va explicar ahir, feia molts anys que l'Institut de Porreig demanava poder partir un cicle formatiu de formació professional, ja que es considerava que la comarca del Berguedà té una clara manca d'oferta en formació professional de grau mitjà, adreçada als alumnes que acaben quart d'ESO i no estan interessats en fer estudis de batxillerat. Per aquest motiu, el cicle formatiu es fa possible a Porreig després de l'esforç de l'Ajuntament del Poble, el Consell Comarcal del Berguedà, l'Associació Comarcal d'Empresaris del, del Berguedà i els responsables de l'Institut, en una feina que es portava a terme des de fa ja 4 anys. Eh, sí, fa més de 4 anys que s'hi està treballant i també eh, en bona part per la insistència de la Carme. La Carme ha sigut insistent, insistent, amb tots, els, amb tots la, la gent del departament, amb tots els directors generals, fins que un dia vam estar a, a Barcelona, quan semblava que la cosa estava encallada, vam estar en una reunió a Barcelona amb el amb el conseller Felip Puig i la Irene Rigau, que van coincidir en una conferència que feien, ens vam esperar fins al final, vam poder parlar, vam poder parlar amb tots dos a l'hora, van cridar els seus directors generals i, i van dir escolteu uh, el que ens estan proposant des de Porreig i feu el que, el que calgui. Per Josep Fígols, president de la CEP, el cicle es fa possible després de conèixer molt bé quines són les necessitats per activar la comarca, que passen per la potenciació del sector agroalimentari, que és el uh, principal 2020, sector econòmic de Catalunya. Uh, Format de, uh, al Berguedal, clúster uh, agroalimentari, s'havia no, de buscar no, una base per buscar, laboral per crear per futurs treballadors del, havia, del sector. Us... Jo crec que aquí va ser una mica eh, uh, trobar dues, dues parts, trobar la part eh, uh, pública i la part privada. Ens vam trobar les necessitats que tenien les empreses i el que nosaltres veiem amb la part eh, uh, pública i a part uh, de, l'institut, la necessitat de fer un cicle formatiu. Uh, per tant, uh, jo el que voldria destacar aquí és el important de la col·laboració públic i privat, que això és molt important per desenvolupar projectes i són els projectes que acaben tenint bons resultats. Avui dia, anant per la banda mm, privada sola no s'acaba funcionant i jo crec que tampoc per la banda pública sola no acaba funcionant. La unió dels dos projectes és el que acaba donant resultats. Els responsables de l'Institut de Porreig estan molt satisfets amb la creació del cicle formatiu i consideren que té moltes perspectives de futur pels joves. A nivell de poble generarà un moviment de persones que serà bo també per l'economia. Pensem que és bo, és bo perquè es genera un moviment de persones, que aquell moviment de persones porta, porta un moviment d'economia, doncs, de, porta un porta moviment de de, de tarannà. No, eh, el pitjor que ens pot passar en un poble en una comarca és quedar-nos en un institut és quedar-nos tancats i no, i no sortir. Eh, hem de tenir la, la, visió, la visió de futur i la visió de futur doncs, ens ha portat aquí. El cicle formatiu de l'Institut no, no, no. de Porreig es fa amb la no nova no modalitat anomenada en... dual, que, que significa que en el segon els... curs es fan els... pràctiques les... remunerades en empreses, si en modalitat un un de un contracte o beca, una solució que també pot significar significa l'entrada en el món laboral de molts joves, ja que el model funciona en altres llocs. Uh, és el que ha dit abans el Toni. Uh, tu, quan tu tenies un aprenent a casa una, abans, doncs aquest aprenent sabia si et servia, si no et servia, si anava bé, si no anava bé, i l'aprenent sabia si la feina li agradava o no li agradava. Això eh, s'havia trencat. Eh, fins ara doncs, hi havia la formació professional que anava per una banda i les empreses anaven per una altra. Ara el que s'intenta doncs, amb aquesta formació dual és anar conjuntament, que és el més lògic. Eh? No té sentit fer una formació, una formació professional sense tenir en compte l'empresa. Aquest cicle s'ha fet possible gràcies també a les conselleries de Treball, Ensenyament i Agricultura de la Generalitat i per fer-lo possible s'habilitarà un espai al centre. Els estudis estan orientats tant als joves que han acabat ESO i volen orientar-se cap al futur professional dins la comarca, tant a adults que volen millorar la seva preparació professional per capacitar-se en les indústries agroalimentàries.